A ver, fixem-lo per bé, la sacadeta de caderes, Grossos, ho fareu tots, el públic en general, Carmina, tots podeu, Tots podeu. Vale, que hi vi l'entrada. Mira! Que hi vi l'entrada, només. La segon pas, quin és? Vale, l'1, 2, 3. El segon pas és... Vale? 2, 3, botet, 1, 2, 3, la cama, 1, 2, 3, l'altra cama, vale? No me oigo. Vale. Després arriba la riau. Vale? L'accioneta. Fixeu-vos bé. Quan se va en una direcció, l'altre braç aixeca, etcètera, etcètera, Ahí, ahí. Vale, que només has de mostrar-ho, no has ballar-ho tot, tu. La tercera, que serà el poble. El poble de Vinaròs està ben patronejat. Quan arriba això... No, perdó, Milagros. Milagros Sant Sebastià, m'he equivocat. Ahí, la passeta. Ahí. Sexy, menejant el culet. Ahí. Yep. Bueno, aquí pareix que hi hagués el més de pollon. Vinga, 1, 2, volteta, 1, 2 i volteta. Volteta. 1, 2, 3, 4, volteta, etcètera, etcètera. Vale, veig que ja ho van agarrant, ja. Ho sento? Vale. Després d'això, torna la riau? Sí, ara va la riau. Bueno, no és la riau, però és el mateix pas. El mateix pas que la riau. Vale? Vale? Vale. Això ho farem fins que surti bé, així que esmereu-vos. Si voleu acabar prompte, ràpid, però bé. Si no, fins que és això. Vos envia l'os de les habaneres. I per a final, ve la menejaeta de cul, el twist. El poble de Vinaròs, que està ben patronejat. Entonces, el moviment de cadera, aquí li qua. Vale, ahí. Però no és un twist, és un zig-zag. Ahí. Joc de tobillo, és. Ahí. I les xiques, pues claro, tenen que lluir del culet, S'acabó. Vale, ja vos heu refrescat la memòria, ara farem una prova ja en sèrio. Vinga.